Passem a l'espai de l'entrevista, a l'informatiu, i avui ens acompanya Gerard Sardenya, que és membre de l'AFA de l'Escola de Can Puig, que sou els impulsors d'aquest bicibús, no?, que començarà a funcionar properament. Gerard, gràcies per estar aquí. Hola, moltes gràcies a vosaltres. Doncs ja a finals del curs passat no es començava a parlar d'aquest projecte, es va fer alguna activitat, alguna xerrada, i ara ja ho teniu més o menys encarrilat, no? A punt de posar-ho en pràctica, diguem. Sí. Els bicibús ja s'apliquen a altres ciutats, ja hi ha altres ciutats que ho tenen. Com us interesseu o com decidiu, vinga, anem a provar-ho, a veure si funciona? El curs passat, allà aproximadament al mes de març, amb un grup de famílies, no?, associades de l'AFA, veient aquesta experiència que s'estava fent a altres municipis de Catalunya, doncs vam dir, ostres, amb la utilització que hi ha aquí a l'escola, però també a Banyoles en general, de la bicicleta, seria interessant per un gruix de famílies, doncs, poder posar en marxa un servei similar, no? Perquè és un projecte que engloba molts aspectes interessants. I total, res, ens vam trobar, un parell de trobades per veure si teníem ganes i valorar la possibilitat d'engegar-lo. I bé, al final va ser que sí, i ens hi hem posat, i anant bé, doncs ja el tenim una mica a punt per començar ara a l'octubre. Per si algú no sap de què parlem, bicibús en termes generals seria que els nens poguessin anar a l'escola en bicicleta acompanyats per un monitor o per algú que controla, no?, la ruta. Sí, correcte. O sigui, és per tots els nens i nenes de l'escola, per tant estem parlant des de 3 fins als 12 anys, i el que pretén és això, doncs, crear... Com deia, hi ha diferents objectius, no? Però un és crear una mica de consciència de l'utilització de la bicicleta, que aquí a Banyoles ja està bastant guanyat, perquè déu-n'hi-do, no? Vull dir que hi ha molta gent que es desplaça en bicicleta, però també oferir a famílies que potser per horaris o pel que sigui no poden acompanyar els seus fills, filles en bicicleta, i consideren que potser hi ha zones de Banyoles, en aquest cas a Banyoles, no?, que puguin ser una mica perillosos i els fa una mica de por, la possibilitat, doncs, que hi hagi algunes famílies que fem com a voluntàries per acompanyar-los, doncs, bueno, creiem que era una bona manera de fomentar una miqueta més l'utilització de la bicicleta com un transport més sostenible, no? També hi ha molta gent que va a peu, però bueno, aquesta era una mica la intenció. I no només hi haurà un recorregut únic, no?, sinó que heu plantejat 3 recorreguts per segons on viu la gent, no?, també, per abastar més Banyoles. Correcte, sí. En base a una mica... A veure, aquest grup impulsor vam estar mirant possibilitats de diferents itineraris que intentessin englobar el municipi de Banyoles. Tenint en compte que totes les escoles venen alumnes de tot Banyoles, no?, en el cas de Banyoles, doncs vam proposar 3 línies, que els hem batejat amb el nom de línia nord, línia centre i línia sud, no?, i que totes, evidentment, totes acaben a l'escola, i que intenten, doncs, que tothom tingui una de les línies com a referència, no?, per poder anar fins a la parada que li sigui més interessant, més útil, més pròxima i més pràctica, no? I de fet és això, vull dir, són 3 línies que, és el que deies, no?, perquè la gent que no sàpiga què és el bicibús, també es diu bicibús perquè realment la intenció és que funcioni com una línia de bus o una línia de metro, no?, a les zones metropolitanes, que té unes parades fixes, no?, i on la gent puja a la parada que li vagi bé, no? I això. I sobre les línies, bueno, explicava que vam dissenyar aquesta proposta de 3 línies que seguien camins segurs, no?, zones ciclables de Banyoles, i amb reunions amb l'Ajuntament de Banyoles, doncs, vam acabar de perfilar i que validessin si aquests itineraris eren els millors, i llavors acabar d'introduir, doncs, alguna millora en alguns punts una miqueta més conflictius, que clar, evidentment també algun n'hi ha, no?, però vaja, que al final han quedat 3 itineraris que amb tot plegat són vies segures. Perquè en termes generals, si arriba bé i segur a l'escola, perquè això també són crítiques o comentaris que es van sentint, no? Sí, d'això, dels accessos a les escoles, necessitat de carrils bici, en aquest cas. Sí, a veure, en realitat, una de les coses que ens unia també a les famílies que vam impulsar-ho
és una opinió que realment no de tot arreu s'arriba igual de bé a l'escola. És a dir, a veure, ja hi ha unes línies segures bastant definides, però també és veritat que creiem que hi ha zones que haurien de millorar. Nosaltres volem col·laborar oferint aquest acompanyament que ho fa una mica més segur, però sens dubte que això ja és un tema més de política o de l'Ajuntament. Si s'han d'anar introduint millores, sé que han de parlar ells, però que sé que estan estudiant maneres de millorar els camins segurs a escoles i instituts, que al final és una aportació per tota la ciutat. Però vaja, repeteixo que això ja és una cosa... Feina dels tècnics. Nosaltres podem col·laborar. I ara, la setmana passada, si no ho dic malament, ja ho vau presentar a les famílies de l'escola. Quina és la rebuda que heu tingut? Perquè també s'estaven recollint inscripcions de nens que voldrien utilitzar el servei. Sí, clar. A veure, nosaltres, una de les preocupacions del principi és veure si que la gent participés d'aquest servei, d'aquesta iniciativa. Per això vam fer la presentació el mes de maig passat, abans que acabés el curs, ja vam fer una mica una declaració d'intencions del que volíem fer aquest curs, perquè la gent comencés a pensar que aquest any hi havia aquesta possibilitat a l'hora d'organitzar-se els desplaçaments dels seus fills i filles a les escoles, perquè entenem que ara ho estan corroborant, que clar, al final estem demanant a la gent que la gent es replantegi unes inèrcies d'anar en cotxe o a peu o també en altres maneres i que apostin per aquest mitjà de transport. La rebuda és que molta gent, ja s'ha anat apuntant gent, però també és veritat que ara també hi ha persones que diuen, és això, és a dir, clar, és que jo després vaig a la feina, si vaig amb la bicicleta acompanyant el meu fill, us deixo el fill, és a dir, és desquadrar una mica a vegades l'organització de les persones, i estem una mica amb això. Hi ha l'expectativa també que la gent vegi una mica com funciona. Hi ha una certa, encara hi ha gent que dubta, però que nosaltres estem convençuts que la que arrenqui i comenci a funcionar és possible, o creiem que s'aniran afegint més gent. Per tant, sí que fem una crida també a això, que la gent que pugui s'inscrigui els dies que li sembli que li va bé per organització familiar. No és un compromís d'anar tots els dies, sinó que pot ser també esporàdic, i que és la qüestió és això, és fer pinya, i a nivell d'escola també arribar de manera segura a tothom que va en bicicleta. I a banda de nens, necessitaríeu també voluntaris o gent que vulgui estar en aquests grups, acompanyar-los? Sí, clar, ara mateix, en el moment que estem dissenyant les línies, per poder obrir una línia un dia necessitem dues coses. Els motors, que diguem, que són les famílies voluntàries, que amb dues o tres persones ja podem assegurar una línia, i, evidentment, usuaris. Llavors, clar, necessitem les dues coses. Si tenim voluntaris i tenim usuaris, engeguem la línia. Ara mateix, com està ara les inscripcions a dia d'avui, tenim per engegar algunes línies alguns dies. No tots els dies, totes les línies, però i la idea és anar-ho omplint, a veure si la gent se va. I la comunicació de si hi ha línia, si no, això com ho fareu? Com ho podrà saber la gent del col·legi? Nosaltres la temporització que tenim feta és, fins aquesta setmana, demanàvem que la gent interessada s'apuntés els dies que li interessaria i quines línies. Nosaltres ara estem en el moment que estem fent dues coses. Una és, farem el buidatge d'aquestes sol·licituds per saber el que dèiem, quines línies podem obrir ja, i després poder comunicar a les famílies que efectivament obrirem uns dies o un altre les línies que obrirem. I abans de començar amb el servei també volem fer una... hem de fer trobada i anar amb bé també una prova pilot amb les famílies, perquè vegin també com circularem, els horaris, i una mica posar-ho a prova. Aquesta és la idea. I quan teniu previst començar? Ja ara a l'octubre? La nostra intenció és ara, d'aquí... ara a partir de la primera setmana d'octubre... estem pendents també això creiem que ho podem tenir tancat, i estem també pendents, que creiem que també estarà, de la configuració d'una aplicació que ens ha de servir per gestionar totes les
les parades, no? I tots els dies, totes les parades, per saber qui ve, qui no ve, qui hem de recollir, qui no hem de recollir, no? Que això també és un tema que és, sembla senzill, sí, però també s'ha de controlar. Si va un nen, s'haurà de comunicar, no es podrà afegir voluntàriament. Exacte. Sí, això, el funcionament, nosaltres, o sigui, ens hem basat tot en aquest projecte del Bicibús, que impulsa, hi ha una entitat que es diu Canvis en Cadena, que està ajudant a engegar moltes línies a tot Catalunya, i clar, per posar en funcionament cada línia, per poder gestionar la informació de quins nens i nenes, i perquè les famílies estiguin informades i nosaltres també, no, els voluntaris i voluntàries, doncs necessitem gestionar aquesta informació, i ho fem a través d'aquesta aplicació que van desenvolupar aquesta entitat, i que s'ha de dir també que l'Ajuntament doncs col·labora doncs finançant la posada en marxa i manteniment d'aquesta aplicació, que és per nosaltres una peça clau també d'aquest servei. I s'han interessat AMPAs d'altres escoles, o teniu constància de si aquesta idea té intenció d'estendre's? Sí, d'aquí de Banyoles sí que n'hi ha, perquè hi ha de l'Associació de Famílies de l'Escola Camins i de Pla de l'Ametller, sabem que hi ha gent interessada, que inclús fins on jo sé que de Camins sé que també estan, ho volen posar en marxa, i sé que l'Ajuntament també està en el corrent, i per tant nosaltres també, de seguir, vull dir, qualsevol informació del que hem anat aprenent, doncs ho podem anar compartint també. I s'ha de dir també que Porqueres, que això també, Porqueres ens va davant també, no? Vull dir que nosaltres estem engegant-ho, però Porqueres, a l'escola a l'entorn, ja l'any passat van fer, si no recordo malament, com a mínim un trimestre oferint aquest servei, que sabem que també els hi està anant bé, i vaja, vull dir que entenem que és un servei que està molt bé, que s'està estenent. D'acord, doncs ja per acabar, si algú vol informació, o a banda de trobar-vos, suposo, les entrades i sortides de l'escola, hi ha algun correu electrònic, alguna adreça on es puguin trobar? Sí, hi ha a la pàgina web de l'Associació de Famílies de l'Escola de Can Puig, que ara no me sé l'adreça, no me la sé. Però posant a Google... Sí, si posen això, Associació de Famílies, Escola de Can Puig, veuran que hi ha un apartat de Bicibús, on allà ja hi ha tota mica aquesta informació d'on estem, qui som i com contactar amb nosaltres, i per correu electrònic doncs també, que és bicibus@afacampuig.com. Molt bé, doncs moltes gràcies, Gerard, que vagi molt bé. A vosaltres, gràcies. Doncs hem parlat d'aquesta iniciativa que a Banyoles s'engega des de l'Associació de Famílies d'Alumnes de l'Escola de Can Puig, aquest Bicibús, que si tot va bé doncs començarà a funcionar ja aquest mes d'octubre.